Estem davant de l'escola d'estiu del PP, que enguany s'ha fet a la Comunitat Valenciana, i així està reunida la cúpula d'aquest partit que entre ací, Madrid i tots els puestos ens han portat al desastre en Canal 9, per tant, en la televisió valenciana. Per tant, estem ací per a una vegada més reivindicar el nostre dret al nostre lloc de treball i la nostra més enèrgica protesta contra la matança de professionals que s'ha fet a Radio Televisió Valenciana. Si ja és una risa que en el conjunt d'Espanya la desocupació ha baixat en 31 persones, en la Comunitat Valenciana, comunitat turística per excel·lència, la comunitat més turística i més pròspera del món, resulta que ha pujat en quasi 5.000. Per tant, som una vegada més la vergonya d'aquest país, que ja és una vergonya en si mateix. No per el país, sinó pels que el governen. Estem en una situació realment fastidiada perquè sembla que els papers de Madrid del Tribunal Suprem encara no han arribat al TSJ. Per tant, estem encara a l'espera que aquests papers definitius del Suprem arriben ací i se puga fer el juí. Tots pensaven que el juí podria ser en setembre, però ja comencem a sospitar que igual fins a octubre no podem tindre el juí. Estem sabent que tenim el juí molt ben encaminat, en molt bones perspectives, sobretot després de l'última barbaritat de salvar gent a dit, és a dir, no és que ens sembli mal, evidentment que salven gent, però sí que salven a una gent que ja estava predestinada d'alguna manera perquè el calendari no el farem nosaltres, sinó l'empresa tal com va voler. Per tant, estem en una situació d'espera, de tensió i que la gent se li va acabant la primera prestació de la desocupació, que la cosa cada volta es complica més i els jutges no acaben de donar el pas definitiu. La mateixa directora ha reconegut al comitè d'empresa que de tota la gent que quedava ha fet una nova baremació. No s'ha fiat de la baremació feta, sinó que els que ha salvat els ha salvat d'acord a una nova revisió de les seues currículums. Per tant, està dient que l'anterior baremació no estava ben feta. I sin tenir en compte els acomiadats, ja? Evidentment, això era la primera raó per la qual els sindicats mai podíem donar suport a aquesta salvació. Per molt que digues, està bé salvar gent, quan més gent se salve, millor, evidentment. Però el que no podíem apoyar és una salvació feta sense comptar amb la gent que ja estava al carrer. El mateix dret de la gent que està al carrer que la gent que quedava. I per tant, no hi ha cap sentit ni hi ha manera de donar suport a aquesta mesura, a pesar que ens hagués agradat.